Tenim una resposta per a la salut. Vaig a veure. Tenim programes, aquí, vénen contra el contrari. Què? Que guapo. Estàs cansat o què? Estàs cansat o què? No, però està flipant, eh? Bueno, està provat a l'OC, eh? Sí? No? Home, jo crec que, sí, al final és... Jo em volia flipar més, eh? No, no, no val la pena. Thank you.
dreta, ara. Fes en compte que hi ha un moment que va aquí a la dreta. Dreta. Si en terra suelta ni t'explico. Correcte.
estreta. Que guapo. Mola, eh?